Bona tarda. Barcelona ha viscut una nova batalla campal arran de la vaga general i les mobilitzacions de l'ensenyament universitari en contra dels efectes de les retallades. Serem en directe al punt més calent de les mobilitzacions que s'han allargat per tota la geografia de la ciutat durant tot el dia i amb l'horitzó d'una nit que s'espera ben calenta. El dia que parlarem sobre si és millor dormir 8 hores de cop o fer-ho per etapes de 4 hores fent petites pauses. Sempre s'ha dit que és millor dormir d'una tirada, però ara torna a haver-hi veus que afirmen que entre son i son es pot aprofitar per llegir, per pensar, fer l'amor o per parlar. El doctor Eduard Estivill serà al programa per analitzar quina és la millor opció i l'estratègia per gaudir d'un son reparador per estar al 100% a l'endemà. I també parlarem sobre el pa. Avui, Magda Carles, sabrem amb ella si engreixa més la crosta o la molla. Els hi hem demanat als catalans i en coneixerem la seva opinió. I no us avanço res, la resposta la sabrem al programa, amb més detalls sobre els diferents tipus de pa. Tot això d'aquí a no res, aquí, a 8 al dia.